L'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta t'ofereix aquest programa. Final, tot va anar lligat, és el millor que podria haver passat. Tinc guardats tots aquests records, un estiuet al teu costat. Bé, avui estem aquí a Sant Julià de Vilatorta celebrant els 40 anys d'en Pàmfil i l'Elisenda, els gegants del municipi, els gegants del nostre poble. El 84, la revista El Relleu, va aconseguir adquirir dos caps i quatre mans i arran d'això van construir en Pàmfil i l'Elisenda, que gràcies a tota la col·laboració del municipi, tant les modistes com els mateixos ciutadans, s'han pogut arribar a construir. Aquests gegants han estat una mica uns alt i baixos. Sempre la cultura gegantera costa, no aquí, sinó a tot arreu. I hem passat anys bons, anys dolents. La colla actualment fa 12 anys que ha tornat a arrencar els gegants. Anteriorment havien estat 10 anys tancats a dins del magatzem municipal. Malauradament han passat aquests 10 anys tancats a dins del remolc i el 2012 la colla actual que som ara vam prendre la iniciativa de tornar-los a engegar i poder portar la cultura gegantera del nostre municipi arreu de Catalunya. No estic fet per matinar, portant dos cops. Tenim 9 colles convidades d'arreu d'Osona i Catalunya que ens acompanyen. La nostra idea és fer dues cercaviles. A les 5 de la tarda començarem la primera cercavila de 5 a 7, unes dues hores, comptant que ens anirem parant a diferents punts del municipi per avituallament i fer alguna ballada. I a les 7, un quart de 8, arribar a la plaça Catalunya, on farem balls de totes les colles i farem el sopar geganter de totes les colles fins a les 9 del vespre, on iniciarem la segona cercavila de 9 a 11. Provarem de fer una cercavila nocturna amb antorxes, aviam si ens en sortim i la gent queda contenta. És important i costa molt
sobretot des de, després del Covid, almenys el que ens hem trobat nosaltres, costa molt mantenir aquestes activitats de nivell associatiu i cultural. I, per exemple, la nostra colla, Sant Llorenç Savall, celebrem 35 anys de gegants, però no van ser continuats. La Barana 40 també té molt mèrit i els hi volíem donar un cop de mà. Ells estaven muntant els preparatius del 40è aniversari i vam valorar la possibilitat de poder fer intercanvi. Ens encaixava de dates i avui els visitem i ells vindran al novembre. Sí, nosaltres totes les oportunitats d'aquestes d'anar a llocs no és ben bé la nostra zona, nosaltres som del Vallès, després ens serveix per conèixer colles que potser no hi han tingut encara l'oportunitat de fer intercanvi, sempre fem una mica de presa de dades i bueno, per continuar visitant llocs nous. Participem a les dues, sabem que segurament serà una mica més cansat, no?, el fer la segona, però ens fa gràcia que sigui també així amb aquest format nocturn i amb la companyia de les torxes. Que, bueno, amb una altra colla, amb Tona, vam anar a la trobada de 600 anys de Barcelona i la veritat és que estem molt contents de que es celebrin aquests anys, perquè al cap i a la fi són els seus 40 anys, però ens agrada, com a cultura popular, ens agrada molt portar-ho a terme a tots, al conjunt. Quan ens trobem moltes colles, és un ambient molt, molt cultural, que tots estem aquí sense ànim de lucre i, bueno, al cap i a la fi estem aquí, tots venim a passar-nos-ho bé, tots venim amb els nostres gegants
i a vegades acabes fent contactes d'hòstia, podríem vindre aquí, i és molt xulo. Feia molts anys que no veníem, els gegants, l'antiga colla ja havia vingut algun cop, però nosaltres és la primera vegada que venim. Aquest any també fem 40 anys i llavors també vam pensar que era una ocasió especial per venir i celebrar també els seus 40 anys. Costa a vegades que la gent s'apunti a les colles, llavors també és una manera de que la gent ho vegi i intentar atreure la gent. Com a molt de 6 a 10, a les 10 ja... Bueno, ens va arribar a través de la colla d'aquí, que som molt amics, vull dir, que ens veiem cada any ells venen, nosaltres venim, o sigui que ja és habitual. Llavors va arribar la proposta dels 40 anys i ens hi vam apuntar ràpid. Quan es celebra un aniversari d'aquests és important. Nosaltres estem a punt d'arribar a 50, estem esperant amb candeletes fer els 50. És molt important sobretot que hi hagi canalla i que hi hagi jovent i que es vagin engrescant i és important fer actes com aquest i sobretot amb aniversaris és maco. Farem la diurna i després de sopar farem la nocturna, es farem les dues. Sobretot a la Catalunya Nord es fa molt, es fa tarda, sopar i nit, sobretot a Tuïr, Canet, a Rosselló, aquests puestos es fan les dues també.
l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta t'ha ofert aquest programa.